El poble de Sant Pol va viure una jornada diferent amb la celebració de la Diada de la Policia a la Sala Enó de la Sarte en el 16è any, des de la creació del cos policial del municipi. L'acte va començar amb molta expectació per part del públic i amb la benvinguda a tots els assistents i institucions del món de la seguretat i les emergències. Enguany es va voler destacar l'actitud professional, el treball o la implicació de tots els treballadors que vetllen per la seguretat dels ciutadans. És per això que es van lliurar diferents premis des de la taula presidencial amb la col·laboració de l'alcaldessa Montserrat Garrido, el regidor de Mobilitat i Via Pública, en Ferran Xumetra, i el sergent de la policia local, el senyor Josep Maria Barba. Els premis van consistir en medalles al mèrit policial, un reconeixement als regidors de governació i un guardó a l'agent de l'any. Seguidament, es va donar pas a les felicitacions públiques i a les mencions honorífiques a diferents agents del torn de nit o agents de proximitat i educació viària, entre d'altres. El discurs també es va fer en anglès per a un assistent estranger que va col·laborar en la detenció d'un agressor amb arma blanca al gener d'aquest mateix any i al qual se li va agrair els seus serveis, tot i que també hi van col·laborar un parell de ciutadans. Per finalitzar, es van lliurar premis i felicitacions a altres càrrecs i a l'alcaldessa Montserrat Garrido, la qual va rebre el premi amb sorpresa. Sí, m'ha sorprès moltíssim perquè precisament a vegades la relació és complicada, i a més el ser cap de personal és una mica complicada, però sí que és cert que com a alcaldessa crec que tinc la responsabilitat de que el cos de policia que tenim disposi de tot el material efectiu per poder fer una bona feina. Jo he parlat dels sentiments i s'ha demostrat que les coses es fan amb sentiment i amb el sentiment precisament de servir a la població i no deixa que la policia local, tot i que moltes vegades, com he dit abans, dona la sensació que és per reprimir, multar, perseguir, no, la realitat és que a darrere hi ha un sentiment, hi ha una tasca molt important que és en benefici de tots els ciutadans. Altres càrrecs assistents a la Diada van fer una valoració positiva de la jornada. Bé, positivament. Jo porto, com sabeu, només 5 mesos aquí com a cap de policia. El tarannà que m'he trobat dins del cos policial és molt eficient. La gent preparada i agraïda per fer qualsevol cosa. I bé, ha sigut fàcil fer aquesta Diada aquest any per aquest tema. La jornada d'avui és una jornada molt maca, que ja fa uns anys que aquest ajuntament que hi ha ara la va celebrant i crec que els cossos de policia s'ho mereixen i estan contents de que se'ls dediqui un dia així. Pues què diré jo, no? Un 10, perquè és molt emotiva, és el nostre dia, el dia de la policia, i bueno, ens agrada molt aquest dia per gaudir de tota la gent i de la nostra família. També en Joan Villanueva i el seu fill, els quals van ser els que van socórrer la víctima al gener, van destacar el bon treball de la policia local. Content de veure que per part de l'Ajuntament i la policia local valoren el que fa la gent del poble sense cap ànim de lucre o el que sigui, com vulguis, per ajudar una persona del poble. La Diada va finalitzar amb un refrigeri a Cal Arturo, on es va brindar en honor a la policia local de Sant Pol de Mar.